Però és el mateix però la meitat, és a dir, 4 d'aquests, això fa 10 per 10 i allò fa 20 per 20. 4 d'aquests seria com un dels altres, vale? Quines característiques tenen les mateixes? Necessiten sensors per detectar l'oponent, vale? I anar-lo a embestir per fer fora. També necessiten, que serien, per exemple, aquests d'aquí davant i aquests d'aquí, que venen a ser els ulls, vale? Per poder detectar l'oponent a distància. Aquests en particular sí que són industrials, aquests d'aquí són bons. Només en porta 2, aquest en porta 4 i no tan bons vol dir que els diners doncs, els ha repartit d'una altra manera. Com es poden fer? Aquell té 4 rodes, el de la dreta també, però el de l'esquerra en té 2. Vale? Cadascú fa les coses de la seva manera. A més, fixeu-vos aquest com haurà de començar i ara us explicaré el per què. I aquest també veureu com comença i també us explicaré el per què. Què més? També tenen detectors de línia blanca perquè no surtin de fora. Aquests l'únic que pesen mig quilo, pesen molt més, són de butxaca aquests, te'l pots posar a la butxaca i te'n pots anar, no? Vale, com començaria un combat, diguem-ne, normal? Doncs han de començar els dos robots separats a una certa distància, s'han d'esperar els 5 segons de seguretat perquè els participants s'apartin del robot i llavors els robots es poden començar a moure. Però què he dit? Els robots no poden passar de 10 per 10 al començar el combat. Un cop comenci el combat ja poden passar de 10 per 10. Fixeu-vos aquest té 2 pales. Vale? Amb les pales passa de les mides reglamentàries a l'inici del combat. Però si les plego, no. Vale? Amb les pales plegades fa 10 centímetres per 10 centímetres. Quan comenci el combat les pot desplegar i això ja és reglamentari. Aquest d'aquí no porta pales, no? I sembla que pugui començar així i tombat al terra. Però resulta que no. Si us fixeu amb el robot, vale? Passa 2 centímetres. D'ample fa 10 centímetres, però de llarg fa 2 centímetres més. Per tant, ostres, què no està limitat? L'alçada. Per tant, aquest robot, per complir amb la normativa, ha de començar els combats posat cap amunt, així. Vale? Aquest té les pales cap amunt, aquest comença tot el robot cap amunt. Ajudes i fem un combat. Vale, doncs aquí aquí. Algú pot fer compte enrere? 3, 2, 1, ja? Així no fem trampes. 3, 2, 1, ja. Ens apartem i han de començar el combat. Vale? Veieu com s'ha desplegat? S'ha girat al revés, S'ha girat al revés, no? Vale. Els combats normalment són del millor de 3, vale? Com el tenis. Que ara ha guanyat una sala 0 aquest, ara s'ha de fer una altra. Si torna a guanyar, hauria guanyat el combat. Si no, doncs es faria el S'ha de dir que cada combat d'aquests que diu, els robots es posen diferent. Primer es posa de lateral. Primer lateral, però un mirant cap allà i l'altre mirant cap aquí. Després frontals. I després un altre cop, però al revés. Per tant, ara tocaria posar-los Frontals. Doncs anem a mirar què passaria frontals. Vale? Necessitem un altre compte enrere. Maria. Otra vegada. 3. 3, 2, 1, ja. Sembla que s'han encallat, vale. Així s'hi poden estar fins a 30, hi ha tota una normativa, vale? S'hi poden estar fins a 30 segons així. Si al cap de 30 segons cap dels dos té una clara avantatge, es torna a reiniciar el combat. Però a vegades s'espera perquè al tocar la línia blanca pot ser que el robot faci algun moviment raro. En aquest cas no. Veiam? Sí, veieu? Mireu. Veieu què ha passat? Empat. Vale? Empat. I per contra semblava que anés a guanyar aquest. Vale? Heu vist? L'estàvem pujant contra la línia, però què passa? S'ha de tenir tot en compte. I no, si cap dels dos no té una clara avantatge o estan encallats, no s'atura el combat mai. Vale, ara faríem el tercer i desempat, tornant a posar la costat.
Vale, l'últim compte enrere, a veure. 3, 2, 1, ja. Va, torna cap a fora. Bueno, espera, no paris, torna'ns a deixar aquí. Aviam si s'encallen una mica, es troben una mica... Sempre busca la bola. Guarda't de l'hora, Ara. Ui, ja està. Veieu? Vale. Aquí en concret, vale? El robot ha d'acabar de sortir... Si surt del tatami però no ha tocat el terra, no ha perdut encara. És el primer que toqui el terra. Per exemple, així, imagineu-vos que aquest queda així, i l'altre surt sol fora. Així no hauria perdut encara, l'hauria d'acabar de tirar fora. Així. Ara s'ha picat, eh? Voleu fer un altre combat sencer o què? Fem una altra ronda de 3, si voleu? Començant des del principi o inclús el posem els dos contra aquell, aviam si poden. Aviam si em tira. Va, farem una... Intentarem aviam si dos poden tirar el gros, però... Aviam si despista, aviam si és capaç de tirar-nos a... potser es tiraran fora aquests dos, clar. Lo matará. No, que no. Aguanta que ahora ya me ataque. Bien. Fora. Sí. No. Fora. Els dos. Tinc que guanyar. Vinga, Go! Madre de baraja nueva. Bien. Fora. Para, allà. Va, aviam el que... Intentem que els tiri tots dalt de la caixa fora. A veure si no ha Tot caigut. el cop fora. Sobre la caixa. Perquè si es queda allí penjat,